300. Sí. Pues esta de sèrie, sí. 280. Si no menys, Sí, tot. Bueno, a tope no l'he pogut fer aquesta, per passar-s'ho bé, que no per fer... Sí, no per fer temps. Sí, ara ja muntava aquí de cotxe que és... Vaig portar la càmera damunt.
sap, no hem enganxat ni res. Molt interessant.